A Catalunya, un 14% de les persones treballadores tenen horaris irregulars. Un 11% canvia d'horaris freqüentment. Un 31% fa hores extres habitualment. L'Organització Internacional del Treball acredita que aquestes pràctiques, juntament amb la pressió de temps, la falta d'una bona organització del treball i la manca de treball en equip, poden tenir efectes negatius sobre la salut, poden provocar fatiga, més accidents i generen malalties cardiovasculars, ansiodepressives i musculoesquelètiques, fomenten hàbits no saludables i provoquen estrès. Sobre l'equilibri de la vida professional i personal. I sobre les empreses, perquè incrementa l'absentisme i disminueix la qualitat de la feina i la productivitat. Per això és important prendre mesures, com ara facilitar la contribució de tothom en les decisions que afecten el treball quotidià, augmentar la competència professional i el treball en equip, augmentar la previsió i la informació sobre canvis i el reconeixement. Unes bones condicions de seguretat i salut a la feina eviten moltes malalties i accidents laborals. A la feina, cap risc. Generalitat de Catalunya.